Hola, Laia. Què tal? Bé constipat. Una, dos... Em posaré els guants... Apreta't aquí, em fa... Vale. Molt bé. Doncs, molt bé, Jesús. Ja me'n vaig. Cuida't molt. Gràcies per tot. I ja, ja ens veurem, eh? Molt bé, qualsevol cosa ja ho saps. Endavant. Hola, bon dia. Hola, Marta, què tal? Bé, vinc per la revisió. Molt bé, què tal? Com anem, Laia? Molt bé. Gràcies. Ai, hola! Mare de Déu, que estic constipat, pobre de mi. Ui, estireu bé. Sí. Com estàs? Constipat, molt. Bé, mira, rentem-se una miqueta les mans. Ah, vale, vale. Jo també, ja que hi som. Va. Què tal, què m'expliques? Bueno, vinc a mirar el sucre, a veure què, com ho tenim. Què? I no sé, com em sortirà. Eh? T'has portat sempre. Bueno, lo suficient. Molt bé, Jesús. Donarem un cotonet, apreta aquest. Molt bé, sí. Surt una miqueta alt. Que només he fet una mica de bondat. D'acord. Molt bé. Gràcies per tot, eh? Adéu. Adéu.